Hola, ens trobem aquí a la sala d'exposicions del Casal i anem a començar una visita guiada a l'exposició Som Poble, que hem estrenat aquest cap de setmana aquí al centre del poble, al Casal del Tiana. I diem Som Poble perquè volem compartir amb tots vosaltres aquest espai compartit que tenim a Tiana i aquests horitzons que creiem que tenim compartits. L'exposició és una excusa per jugar, crear, imaginar, repensar Tiana i aportar entre tots idees per Tiana. Sigueu benvinguts, fem una petita visita guiada. El que volem és que vingueu aquí al Casal i per tant, doncs ara us explicarem una mica així, us fem una mica de spoiler i us avancem una mica el que podem veure en aquesta exposició. El primer espai i aquesta pissarra que ens aboca al joc, ens aboca als jocs del carrer, als jocs del poble, del Som Poble, i hem fet una edició limitada d'una xarranca de les bales o les gomes de saltar, que per cert podeu comprar a un preu de 7 euros, que serà una manera també de col·laborar amb Junts per Tiana. És una edició limitada i ens agrada molt perquè hem fet aquestes bosses fetes a mà on hi ha el logotip del Som Poble. Si seguim avançant, l'exposició és una exposició molt sensorial on podem tocar, jugar i també sentir. Aquí tenim dos cascos per escoltar el piano d'Isaac Albéniz i el rock de Pau Riba. La Tiana senyorial de principis del segle XX i la Tiana més revolucionària, hippie, al voltant de tot el cercle de Can Boter, que representa Pau Riba i el disc Dioptria. Us convidem a que vingueu i escolteu, disposeu els cascos i escolteu aquests sons que ens aboquen i que ens porten a dues tianes molt diferents però que en realitat són un. Aquí tenim l'arbre dels nassos, amb aquests nassos que pengen, que ens porta a la llegenda de l'arbre dels nassos del cavaller i la novícia, els gegants de Tiana, que ara han fet 20 anys. Per què hi ha aquests nassos? Doncs perquè l'Esperança Casas ens ha fet uns perfums del poble, uns perfums que podeu olorar, obrim cada una de les àmfores, movent una mica, i olorant. Aquí diu Tiziana, inspirat en la notorietat dels elements de les cases senyorials. Us deixem que quan vingueu trobeu aquest últim farum d'oblit, que ja veureu, inspirat en un dimarts al vespre quan t'has oblidat de treure el reloj. I aquí tenim un joc que hem fet amb la història de Tiana, amb el 16 de setembre de 1916, que va ser el dia que es va inaugurar el tramvia de Tiana, i volem que juguem, que us poseu en aquest punt i feu una fotografia amb el filtre en blanc i negre i podeu compartir a Instagram. La gràcia, com que l'exposició va de jugar i d'imaginar, és que us poseu doncs, els barrets o el que sigui d'època i us feu la foto aquí dintre i després doncs, la compartiu a les xarxes. És una manera de recordar el passat amb aquesta mena de màquina del temps i ens transportem al present amb les noves xarxes socials. Hem posat fulles al terra perquè volem trepitjar la terra i en aquesta part de l'exposició ens l'hem dedicat aquí a l'1 d'octubre, al poble salva el poble, aquí a la tasca de Junts des del carrer. Junts Tiana són presents al carrer, fixant el puls del poble, els seus neguits, les seves il·lusions, amb fotografies d'aquesta trajectòria des de fa 3 anys que tenim doncs, un peu, la primera agrupació de lectors que entra a l'Ajuntament, aquestes fotografies, i aquí recordant tota la tasca institucional, Junts a l'Ajuntament. Fa 3 anys i mig que vam entrar a l'Ajuntament de Tiana. I en aquest espai, de quina Tiana ets, us convidem a que poseu amb aquests punxons que estan aquí dintre, que poseu doncs, a quina part del poble pertanyeu. El Som Poble ve a explicar això, que som de Tiana, és igual de quina part del poble siguem, és igual si hem nascut o si hem decidit venir-hi a viure i quedar-nos-hi. Tot això, tot aquest joc, al final té un objectiu que és recollir idees per Tiana, per començar a treballar amb el nostre programa electoral de cara a les eleccions del mes de maig. Per tant, us convidem a que feu tot aquest recorregut, a que vingueu aquí al Casal de Tiana i que ens aporteu alguna idea per Tiana que després ens servirà per fer el nostre programa electoral. Moltes gràcies i bon dia.